Ara passem a crema un braç, farem una tracció horitzontal també, últim exercici d'esquena. El més interessant potser és el que més estira el dorsal i el treball unilateralment, que també és interessant treballar-lo unilateralment per evitar descompensacions. Ara sí, sense més dilacions, ara ho he dit bé, ho fotem. Fa 20 quilets, que costa. Una borrada com s'estira. Penúltima.